Doncs la idea sorgeix del fet de veure que els mitjans de comunicació apareixen molt poc als pescadors, és a dir, se'ls hi dona molt poca veu. No? Nosaltres volíem saber quines necessitats té aquest col·lectiu, què és el que els està fallant, quin suport necessiten, donar-los veu sobretot. I com us... Ens vam llançar a la piscina perquè un dia vam agafar el tren i ens vam plantar a Arenys i vam començar a parlar amb pescadors. Hi havia gent que havien sortit a pescar i que estaven arreglant les xarxes i tot això, i vam començar a preguntar i dels uns ens van passar als altres i així vam anar recopilant informacions. I a més tenim previst de cara endavant trucar al Departament d'Agricultura, Pesca i altres per tenir les veus més institucionals. Tot que és un col·lectiu molt oblidat, no? Perquè ha sofert una transformació impressionant en molt pocs anys i els hem deixat com una mica al marge. No? Ells s'han trobat que en poc de temps han hagut de pagar moltes més coses perquè hi ha moltes més exigències a nivell laboral i de lleis i han pujat els preus i en canvi el peix més aviat escasseja. No?